Benvinguts al primer programa de Res a dir, un programa que, com el títol indica, pot tenir diverses interpretacions segons com es digui. Pot ser una resposta assertiva, res a dir, però també pot ser una pregunta o un dubte raonable. Res a dir va en aquesta segona direcció i el que pretén és donar veu a persones, col·lectius que tenen molt a dir, però, pels motius que siguin, no tenen cap altaveu mediàtic disponible. Res a dir és una extensió televisiva, d'alguna manera, del programa Els Espais del Diumenge, un programa ideat i conduït per en Josep Maria Mas, en el que cada diumenge, des de fa 2 anys, de manera ininterrompuda, que es fa al Twitter Space, es tracta un tema amb un convidat expert i els mateixos oients fan preguntes al convidat. Són temes molt feixucs que no s'escolten als mitjans oficials, però que interessen i molt, i que són presents en el nostre dia a dia. Per això, a Res a dir, començarem cada programa recordant els millors moments del debat dels espais del diumenge, per després, seguidament, fer una entrevista en profunditat i sense censura sobre tot això a un convidat. Per aquest primer programa tenim un convidat d'altura, gran amic i gran professional, com és en Víctor Alexandre. Així doncs, benvinguts i benvingudes tots a Res a dir. El diumenge passat, a Espais del Diumenge, vam parlar de les criptomonedes i del blockchain, amb un expert en la matèria com és l'Oleguer Brustenga, un especialista en tots aquests temes. I a banda d'anunciar-nos el president del Cercle Català de Negocis, l'Albert Pont, un curs per aprofundir en aquest tema, també vam parlar d'una manera més entenedora del que serien els riscos i els beneficis de tot aquest món que desconeixem molt de les criptomonedes, criptodivises, etc. Escoltem alguns talls del programa que van ser força interessants. Has de conèixer una miqueta tot el mercat de criptomonedes per saber amb quines pots treballar, amb quines pots estalviar, quines són reserva de valor i quines no. Per exemple, tu fas el que en diem un staking. Un staking és, imagina't un dipòsit del banc. El que tu poses els diners i amb un dipòsit i no els toques i et van donant interessos. L'avantatge del token, o de la criptomoneda, perdona, és que jo poso aquests diners en un dipòsit i em va donant interessos, però aquell dipòsit el tinc líquid, és a dir, que en qualsevol moment el puc desfer i me'l puc tornar. Si necessito aquests diners, el puc treure. La gent no sap que quan un banc et fa un préstec, primer el tema de l'apalancament bancari. De 10 euros que té el banc, li surten 100 euros en préstecs. Val? Per què? Perquè els bancs el que fan és generar el diner d'un préstec. El diner no el té el banc. Quan et dona un préstec, quan et fa un préstec al banc, el banc no té aquells diners. Simplement genera aquells diners i quan tu els vas retornant, el que fan és cremar-lo, és a dir, diguem-ne, aquest diner que m'he inventat vaig deixant perquè me l'estan tornant i el que em quedo és amb els interessos que em paga el client. Llavors, què passa? Que tenen uns actius molt alts per poder generar aquests préstecs que a sobre s'inventen. El problema que tens amb la cripto és que li destrosses el model bancari. Ells juguen amb els teus diners, o sigui, ells juguen amb tu. Amb la cripto, els diners són teus. Avui els poso, demà els trec, demà els envio, demà faig el que em dóna la realíssima gana. Ningú té la possessió dels meus diners. El Bitcoin és una criptomoneda que té un model deflacionista en comptes d'inflacionista, així com el dòlar, l'euro, etc. Són models inflacionistes, el Bitcoin té un model deflacionista, és a dir, que se'n faran 21 milions i a partir dels 21 milions no se'n faran més. I això està en un smart contract, per tant, això serà així, no hi ha res més. Estan passant petites coses. La guerra d'Israel, la guerra d'Ucraïna, que està provocada, han provocat el Putin, l'atemptat de Rússia, que van haver 100 i pico morts, organitzat per la CIA i per l'MI6 d'Anglaterra. Van llogar 5 tios mercenaris musulmans per fer l'atemptat, i el barco que va xocar expressament contra el pont que el va fer caure,
I són moltes coses que aniran passant, que estan passant i que aniran passant. Per què? Doncs per mantenir la societat intranquil·la, amb certa por. A part dels missatges que van llançant per tot arreu, subliminals, tot això està molt estudiat i sí que arribarà un moment de l'eclosió. Això passarà entre aquest any i l'any que ve. L'energia fa falta pel Bitcoin, per l'Ethereum, per aquest tipus de moneda que des del meu punt de vista són ferralla, que necessiten molta energia. Val? Per això no tenen futur. Les monedes ISO 2022 consumeixen quasi 0% d'energia. Per això hem de parlar d'unes monedes que són ferralla amb unes monedes que són totalment ecològiques, ràpides, molt més ràpides. El Bitcoin pot fer 7, em sembla que són 7 transaccions per segon, el Bitcoin. Sí, En no és canvi, molt ràpid, no. qualsevol de les ISO fa 1.500 o 2.000, inclús n'hi ha alguna que en fa 3.500 per segon. Aleshores, hi ha dues formes d'entrar al món cripto. Hi ha una en plan A i una altra en plan B. En plan A, gent que no vulgui complicar-se molt la vida, tens dos bancs aquí a Espanya actualment. El Revolut és anglès, de matriu anglesa, i el N26 de matriu alemana, que aquests dos ja estan inscrits al Banc d'Espanya i comercialitzen amb accions i amb criptos. El plan B, que és el que jo aconsello, és més complicat, s'ha d'estudiar. Jo em vaig tirar 4 mesos estudiant tot això. Aleshores, tu has d'obrir un neobanco a fora d'Europa, has de donar-te d'alta d'un exchange fora d'Europa, enviar els diners que no siguin del teu banc oficial, té que ser de forma que no sigui traçable, que t'arribin al neobanco i del neobanco ho passes a l'exchange, compres i d'allà t'ho envies a la teva bitlletera freda. Aquest seria el procés B. Això et dona llibertat financera. La gent gran, antigament també hi havia el bescanvi, no? Jo ja he vist gent bescanviar coses a la permuta que abans es feia. Jo ho he vist, aquí et dono això a canvi de X. Si no poden utilitzar els diners, tornarem a la permuta. La gent que no pugui utilitzar el diner físic tornarà a la permuta. I el mercat negre en permuta. Doncs per aquest primer programa hem convidat el Víctor Alexandre, un amic i un gran professional, que serà el primer convidat i que ens explicarà una mica el que pensa de política i d'altres temes que ara són actualitat. Primer de tot, moltes gràcies, Víctor, per venir avui com a primer convidat. És un honor per nosaltres tenir-te. I començarem forts perquè si una cosa destaquem aquest programa és que no seguim ni línies editorials, ni hi ha censura, ni volem fer res d'això. Llavors, el primer, i que és una cosa que ha sortit fa molt poc, ha sigut el tema d'una obra de teatre aquí a Sant Cugat, que s'ha generat una polèmica. Ens podries explicar una mica què ha passat o què... Bé, no puc entrar en detalls perquè la persona més implicada, que és l'autora, no volia rebombori, no vol rebombori mediàtic i per tant jo això ho respecto i faig un article sense dir noms, però com que l'important no són els noms ni les obres ni el que sigui sinó el fet, doncs per això vaig voler escriure-ho. S'havia de fer una obra per el Dia Mundial del Teatre, celebrant el Dia Mundial del Teatre com se celebra a diferents llocs de Catalunya, i es va escollir una obra. Era una obra de l'any 1992 que havien escrit 2 autores. Aleshores es va considerar, algú va considerar que hi havia 3 escenes
que des d'un punt de vista contemporani doncs podien ser una mica masclistes, és a dir, hi havia un to que potser no se deia amb el 2024. I en funció d'això es va demanar l'eliminació d'aquestes escenes. I l'autora, la que queda viva, perquè eren dues autores i una és morta, doncs va dir que no, de cap manera, que l'obra no es podia mutilar i que, a més, encara que ella estigués disposada a mutilar-la, no ho podia fer tampoc perquè l'altra autora era morta i no tenia veu i no podia parlar. De manera que per respecte a l'autora aquella i per respecte, a més, al públic, que el públic té dret a jutjar per si mateix, no necessita tutors que li diguin què pot veure i què no pot veure perquè, segons què no li convindria, doncs va decidir que no es feia. I en funció de no fer-la, doncs, esclar, no hi va haver celebració del Dia Mundial del Teatre en aquesta ciutat. De manera que, però clar, això no és una cosa que passi esporàdicament, sinó que passa sovint. El que passa és que no es comenta, no es diu. I jo vaig viure aquesta experiència fa uns anys amb l'obra 11-9-14, 1714, que es feia per commemorar l'aniversari del 1714, i l'obra anava girant, anava fent bolos per diferents llocs de Catalunya i va arribar a Sant Boi de Llobregat. I a Sant Boi de Llobregat, amb un govern socialista, doncs a mi no m'ho van dir, perquè jo estava al marge de la companyia i de les representacions. L'Ajuntament va demanar que l'escena final se suprimís. Quina era l'escena final? Bé, l'escena final, ja al llibre de l'obra hi és una escena en què una Catalunya ha esdevingut finalment independent, té veu i vot a les Nacions Unides, i aquell dia fa el discurs la presidenta de Catalunya, la primera presidenta d'una Catalunya lliure, fa el discurs de benvinguda que li fa l'ONU a Catalunya, com a estat. I és una presidenta negra, a més. És una presidenta de pell negra. I fa el discurs. Doncs el govern socialista de Sant Boi de Llobregat va demanar a la companyia que aquesta escena se suprimís. És a dir, l'estaven censurant. I que si no, l'obra no es feia. Com que això depenia també, havien els drets del director i de l'ajudant de direcció, és a dir, no estava jo sol, jo no podia decidir per mi mateix dir, doncs no es fa. I també hi havia interessos econòmics i finalment érem tres i jo vaig quedar en minoria i vaig respectar les seves argumentacions. També tenien raó, és a dir, ells també tenien les seves raons perquè s'hi jugaven molts diners i bé, es va decidir això, ja està. Curiosament, l'obra es va representar, això va ser el 2014, i els drets d'autor, que eren els meus, que és engrunes, van trigar, em sembla que 8 o 9 anys a pagar-los. I estem parlant, devien ser 150 euros, així. Sí, era pel tricentenari. Ni censurant pagaven el que li corresponia a l'autor d'allò. És a dir, aquella obra es van sentir atrapats i volien censurar-la. És a dir, això passa. Sí, no, és que has tocat dos temes molt interessants, que un és el masclisme, que es parla molt avui en dia del masclisme, i cadascú té la seva opinió, que de fet en el teu llibre, en el llibre de Jo no soc espanyol? No, el de la Rita. Jo no volia ser Rita Hayworth. Jo no volia ser Rita Hayworth. En aquest llibre tractes molts temes que ara són, diguéssim, en aquell temps s'acceptaven i que ara serien motiu de controvèrsia molt gran. Clar, expliques la vida de Rita Hayworth i potser la gent no coneix aquesta vida. I potser seria interessant de conèixer realment què podíem parlar de masclisme en aquell temps. Si ens pots fer com una miqueta de sinopsi del llibre i de què es parla. Sí, no és cap biografia el llibre, és un llibre de ficció, però clar, que explica veritats dramàtiques molt grans. A mi m'interessava la dona que hi ha dintre de l'abric de visor, no la figura de glamour que trepitja catifes vermelles i tal, sinó la dona, que era una dona absolutament fràgil,
que no tenien res a veure amb la dona que tots hem conegut a la pantalla. Eren dues dones completament diferents. No una mica, eren radicalment diferents. Una era una dona, la de la pantalla, una dona assertiva, directa, que talla el bacallà, una femme fatal, i l'altra era una dona absolutament submisa, callada. Quan el director deia talleu, ella s'asseia a la seva cadira, es quedava callada i no parlava amb ningú. Una dona que, maltractada pels marits, tres la pagaven brutalment, unes pallisses brutals, altres li feien violència psicològica, mai no protestava, mai no reclamava, mai no deia res, ho entomava tot, i això venia ja del pare, dels abusos sexuals del pare amb ella. És a dir, i a sobre, per si fos poc, li arriba l'Alzheimer, a una edat molt primerenca. De manera que, clar, m'interessava aquesta dona, no la Gilda, el personatge, saps? És una dona completament diferent a la Rita Hayworth. Per això ella no volia ser Rita Hayworth. Ella era Margarita Carmen Cansino i la transformen, la construeixen i construeixen aquell personatge. Però clar, a cops de repressió personal, a cops de puny i amb uns maltractaments ferotges. I això li va portar a l'alcoholisme i finalment és una dona destrossada pel sistema, destrossada pel sistema, el sistema que ara va totalment en contra, però que en aquell temps no feia absolutament res. Aquesta és la gran paradoxa, que estem en un moment que, diguéssim, es censura tot, jo crec que hi ha menys llibertat que mai en moltes coses, però en canvi aquestes coses que són primordials i que s'haurien de saber i que realment és el que s'hauria d'haver lluitat al seu moment, no es va fer. No es va fer, i se sabia això, perquè es hauria de saber. A la indústria de Hollywood ara no és una cosa que vingués del no-res i ningú no sabés que allò es feia. No, ho sabia tothom, però és que tothom ho acceptava com una cosa normal. Bé, la presa de consciència de la societat, l'evolució, el que fa que vegi que allò no era normal i que allò que llavors era normal, ara, aquell comportament ara no ho sigui. Però en aquell moment ho era, i com que ho era, les víctimes també ho trobaven normal. És a dir, hi ha moltes víctimes de maltractament, particulars a casa seva, que consideren que si aquell home les pega i les maltracta és perquè realment se les estima. I com que assumeixen que no, és que m'estima per això, és gelós perquè m'estima. I si arribo tard o he parlat amb aquell, que es pensa que vull no sé què, em pega perquè jo no m'he comportat prou bé. Clar, això és d'una perversitat terrible, perquè vol dir que l'opressor, el maltractador, ha reeixit en la seva opressió, perquè ha aconseguit que la víctima es culpabilitzi de les coses per les quals ell la renya. De manera que si ell la renya, ell té raó, és ella que s'ha portat malament. Quan tens una víctima així, esclar, ja les coses van rodades, ja no cal que facis res, no? I per tant aquella víctima difícilment fugirà de la gàbia perquè pensa que el seu lloc és aquell. És terrible, eh? Sí, no. I després una altra cosa que has tocat, que abans que has parlat de la independència. I ja que estem quasi bé a punt d'eleccions, m'agradaria la teva opinió més sincera de com ho veus tot. De com veus els partits polítics, de com veus si realment volen una independència o tornarem a tenir una independència d'aquesta de 8 segons. Com veus el panorama avui en dia polític? Bé, amb avorriment, suposo que com molta gent, és a dir, amb poc entusiasme, perquè no ens enganyem, són eleccions autonòmiques. I se suposa que el 2017 volíem acabar amb això. I continuem amb eleccions autonòmiques, no només això, sinó que a més veus que bona part de l'independentisme ja ho accepta. Esquerra Republicana ha dit que ara no toca, és a dir, fa el discurs de Jordi Pujol, però clar, una cosa és el discurs de Jordi Pujol als anys 80 i una altra cosa és el segle XXI dient que ara no toca i que la independència és cosa d'un parell de generacions més endavant. Bé, quan algú diu això vol dir que no és independentista, però no pot dir que no ho és perquè aleshores també ho notaria a les urnes. De manera que avui dia algú que es digui catalanista i que es presenti a unes eleccions a Catalunya no pot dir que no és independentista, llevat que sigui del sector nacionalista espanyol. El nacionalisme espanyol és PP, Vox, PSOE,
Ciudadanos, el que en quedi, i també Podemos. I Comuns, tot això. Amb els seus matisos, però són nacionalistes espanyols, que Espanya és Espanya i Catalunya és una subordinada. Llavors tens CUP, Esquerra i Junts. Bé, doncs... I després, perdona, això va ser molt interessant perquè als espais del diumenge vam parlar un dia, vam parlar dels partits polítics independentistes més petits. I jo li vaig fer la pregunta al del Front Nacional, em sembla que era Front Català o com es digués, li vaig fer la pregunta de si sabien quants partits independentistes actualment hi havia a Catalunya. I em van dir, home, hi ha uns quants. I vaig dir, uns quants? Dic, em pots dir el número? I no ho sabien. I t'ho dic jo, són 31 partits polítics. O sigui, jo el que vaig dir és, no us podeu posar d'acord entre vosaltres tots, perquè clar, és que al final, si anem a lo mateix, que és l'independentisme, feu un front comú. O sigui, aneu tots a una, perquè no pretendreu que la gent us voti a vosaltres quan hi ha 31 partits polítics allà desparregats. Llavors, sobre això et volia comentar també, cada vegada hi ha més la idea, bueno, la gent, jo capto bastant amb els debats i tal, de que molta gent s'abstindrà. O farà vot nul, i fins i tot el meu germà, que és un... Ell aposta pel tema de votar amb la butlleta de l'1 d'octubre, aquestes eleccions, o qualsevol elecció, votar amb la butlleta de l'1 d'octubre, encara que sigui nul·la, perquè creu que és una manera de demostrar que estàs disconforme amb tot el que hi ha, o l'abstenció. També hi ha molta gent que diu, mira, ens abstenim perquè no veig cap partit polític ara mateix que em representi. Tu estàs d'acord amb això ara? O sigui, hi ha un partit polític que ens representi ara mateix, com a independentistes? Bé, molta gent dirà que sí, encara que sigui un partit de quatre gats. Dirà, per mi aquesta és la idea bona. L'interessant fora no mirar-s'ho com a català, sinó mirar-s'ho des de fora. Perquè la perspectiva és molt més bona, és més objectiva que si formes part de dintre, no? És un personatge del quadre. Per això una obra de teatre necessita el director, que veu l'escena des de fora. Un actor que dirigeix acaba cometent errors. De manera que, i des de fora, la pregunta que es faria tothom diria, però per què no us uniu? Si tots sou independentistes, passa que hi ha trampa, perquè no tothom és independentista. I aquest és el problema. I hi ha molts egos. Bé, sí, per això. No, que és un gran problema que tenim. I les capelletes catalanes que existeixen, mira, al mateix programa es van tirar els plats pel cap, entre cometes. Escolta, no, que jo he volgut reunir-me amb tu i tu no has volgut. No, però és que no sé què és perquè tu vas dir... Saps? Vull dir, clar, si no ens posem d'acord tots nosaltres, què anem a fer? O sigui, clar, és impossible. La imatge que dones a la gent és que hi ha una desunió, que és el que passa ara, que veus... Quan diem Junts per Catalunya, què va ser? Bueno, de fet, Junts per Catalunya també va ser molt interessant perquè es va forçar a fer-se el Junts. Sí, clar. Perquè no es posaven d'acord i van dir, bueno, doncs farem una altra cosa. Des de l'Assemblea Catalana es va dir, farem una altra cosa, i van dir, bueno, doncs va, ja ens hem posat d'acord. Saps? Clar, això és una cosa que dius... Jo hi ha una frase molt bona teva que sempre dius que estem en captivitat, que els catalans sempre hem estat en captivitat. Sí, a vegades demanem assertivitat al país i hem de pensar que, en el fons, la manera de comportar-nos és la pròpia d'un captiu. Tenim la ment captiva i per això el nostre marc mental, quan analitzem la realitat, la nostra i la de fora, és un marc mental espanyol. I fins i tot els que es diuen independentistes, ells també han nascut en captivitat. Llavors, imaginem, clar, són 300 anys així, generació rere generació, que han nascut en captivitat. És a dir, som gent d'un poble que fa molts anys, segles, que no pren cap decisió per si mateix. Totes les decisions que pren, les pren un tercer per ell. I li diu què pot fer, què no pot fer, què pot dir, què no pot dir. Clar, demanar que de cop i volta aquesta gent, aquest poble, es comporti com si hagués estat independent sempre i fos un poble lliure, o sigui, Catalunya no es pot comportar com si fos Anglaterra. Perquè no, perquè Anglaterra fa molts anys que és un estat i Catalunya doncs, fa molts anys que no ho és. De manera que
aquestes coses que fem formen part del captiu. I el captiu té tendència a barallar-se entre ell i a culpabilitzar de les coses que li passen al seu igual, en comptes de culpabilitzar l'opressor. És una altra victòria de l'opressor. Tornem a la dona maltractada i tot allò. És que exactament el mateix. I és pervers. Aleshores, quan apareix algú que trenca això i que té un marc mental, un marc mental catalanocèntric, doncs la tendència és a desacreditar-lo, a estigmatitzar-lo, a considerar-lo un radical, un extremista, a titllar-lo del que calgui, si li treuen algun petit defecte, anar per ell, marginar-lo o, si més no, tractar-lo de boig. Perquè els assenyats són ells. El ser assenyat és el ser submís. I aleshores, el que no sap, quan jo és el president de Catalunya, que és absolutament submís amb l'estat espanyol, doncs no sé si ell se n'adona, però el que fa és humiliar-me a mi com a ciutadà. Està humiliant el seu país, perquè ell representa el seu país. I si és independentista, no ha de demanar, sisplau, que em deixin fer això, que em deixin fer allò. S'ha d'enfrontar l'Estat, amb totes les conseqüències, perquè és el president, és qui representa aquell país. I si ha d'anar a la presó, va a la presó, procurant anar a l'exili perquè no quedar atrapat en una garjola espanyola on no faria res. Hi ha algú que ha volgut ell voluntàriament que l'engarjolessin en una presó espanyola pensant-se que això era propi d'un messies. Però a mi em sembla més intel·ligent fugir de les urpes del teu opressor i des de fora intentar atacar-lo. Però bé, cadascú fa el que vol. Però la realitat és que el país és aquest. I al final d'una obra meva, que es diu Taula rodona o la joia de ser catalans, una part és el Pere Calders i l'altra és meva, l'obra acaba dient: arribarà el dia de la fi del món i els catalans ens agafarà discutint. Sí. I aquesta és la frase final de l'obra. Aquesta és la final, i és molt bona. Però és que és així. És que és una caricatura de tots nosaltres, no hi ha manera. I clar, dius, i com és possible que si hi ha tants independentistes i són majoria al Parlament de Catalunya, com és que no es nota això? Doncs mai una majoria ha estat tan minoritària. Perquè en el fons no tothom és el que diu. Clar. I molta gent que es diu independentista no ho és. I altres, per exemple, tenim el PDeCAT. El PDeCAT és un partit que necessita dir-se que és independentista, però no ho és. És tan independentista com Pedro Sánchez. Perquè quan algú et diu volem la independència, però sempre que Espanya hi estigui d'acord. Quan dius això... Ja està, ja has begut. És a dir, no goses dir que no ets independentista perquè et fa molta vergonya dir que ets dependentista. I atenció al llenguatge que fan servir els tertulians i la premsa inconscientment. Unionista, constitucionalista són eufemismes per no dir soc dependentista, que és la cosa més trista que pot ser una persona en la seva vida privada o un poble. És a dir, és algú que t'està confessant que no creu en si mateix i que es creu tan poca cosa, que necessita que algú el dirigeixi. Sigui una persona o un poble. I quan veus això, aquesta autohumiliació, això provoca vergonya aliena. Molt bé. Bueno, doncs, molt interessant. Jo, la veritat, moltes vegades sempre dic, em quedaria hores i hores escoltant el Víctor perquè és un pou de ciència i de fet és el que li hem demanat que de vegades, a la teva opinió, poder fer en el programa, tenir com les teves opinions de tant en quant per poder explicar una mica els temes diversos actuals. Doncs fins aquí l'entrevista, espero que us hagi agradat, hem sigut el més, ja ho veieu, no hem deixat res, no hem censurat res i espero que us hagi agradat i doncs fins la pròxima.